Jo molt ràpidament sí que volia explicar un poquet per a la gent que ens estiga veient. Com sabeu, el grup municipal socialista ha presentat una moció per el dia contra la LGTBI-fòbia i que gràcies al suport de la resta de grups s'ha convertit en una declaració institucional, que és la que presentem, i agraïm el suport de la resta de grups. El 17 de maig es commemorava el Dia Internacional contra la LGTBI-fòbia i es complien 31 anys des que es va eliminar la homosexualitat de la llista de malalties mentals de l'OMS. Tot i això, gais, lesbianes, transexuals, bisexuals i intersexuals continuen patint diferents formes de discriminació, persecució o exclusió en el seu dia a dia i, de fet, les persones LGTBI encara són perseguides en més de 70 països i inclús en pena de mort en 6 d'ells. I si me permeteu, llegir ràpidament resumisc un poquet els acords, que serien que l'Ajuntament mostra el seu compromís amb el col·lectiu, ens comprometem a l'impuls de campanyes de sensibilització, ens comprometem a prendre una sèrie de mesures a l'Ajuntament, com la celebració de totes les dates importants del calendari LGTBI, implementació d'un pla de diversitat, adquisició de bibliografia LGTBI, formació en diversitat per al personal de l'Ajuntament, formació en delictes d'odi per a la policia local, una programació cultural, un protocol que facilite el canvi de nom a les persones trans concorde a la llei, la inclusió també de les dones lesbianes, trans i bisexuals en les activitats municipals. Treballarem en centres educatius i instem al govern d'Espanya a que continuï treballant i fomente l'asil i refugi a persones LGTBI que són perseguides en els seus països i que el govern d'Espanya també continuï impulsant una llei per la igualtat de tracte i no discriminació del col·lectiu LGTBI i atenent de manera específica les necessitats de les persones trans. I sense més agrair que es presenti aquesta declaració institucional perquè també diu molt